La justícia del demà, avui. Tenim dret a una justícia àgil, transparent, que s'entengui. Aquesta justícia està arribant gràcies a un procés de modernització que no es pot aturar, que ja dona curs a 13 milions de gestions informatitzades per any. Dins d'aquest procés de modernització, lajustícia.cat es presenta com una eina que respon a la necessitat dels professionals de l'administració de justícia de millorar l'eficàcia i l'eficiència dels processos. Lajustícia.cat és una aplicació segura pel que fa a l'accessibilitat de la informació, dels processos i dels documents electrònics, adaptable a les diferents organitzacions o unitats funcionals i als canvis legislatius, que fa un salt molt important cap al jutjat sense papers. Aquest esforç inversor en tecnologia, equipaments i infraestructures, com no s'havia fet mai, ha fet que els catalans disposem d'una administració de justícia d'avantguarda, que garanteix una atenció a mida, on l'administració de justícia està al nostre servei. Posem les eines per fer una justícia més pròxima i transparent pels ciutadans, perquè hi tenim dret.